Bon dia. L'Ajuntament de Puig-reig ha engegat un procés participatiu per escollir el nom del nou parc central. Amb nosaltres tenim Jesús Subirats Soler, que és regidor de Cultura i Patrimoni, Obres i Serveis i Nuclis Agregats, perquè ens expliqui com funcionarà aquest procés participatiu. Qui podrà votar en aquest procés? Bé, en aquest procés doncs, hi podrà votar tothom, perquè la gràcia era quina manera ho fèiem perquè fos realment que tothom hi pogués dir la seva doncs, a la votació. No? Doncs a l'últim hem cregut que hi pot votar tothom. I quins noms proposats tenim? Entre quins noms podrem triar? Bé, hi ha una llista de noms que han sortit de les entitats perquè vam creure que el que era més important és que tothom hi pogués participar ja en la proposta. Llavors, vam fer un correu doncs, a totes les entitats que ens proposessin com a màxim tres noms. Hi ha entitats que n'han proposat un, hi ha entitats que n'han proposat tres. I llavors, doncs, de tots aquests noms, els hem acceptat i a l'últim hi ha doncs, aquest llistat. El llistat és a veure. El Parc de la Riera, el Parc de la Riera de la Sala, o el Parc de les Hores, o el Parc dels Ametllers. Que aquests serien els més toponímics, no? del lloc. Del lloc. Llavors hi ha un altre grup que és, però no, doncs poden escollir sols, eh? Vull dir, però hi ha un altre grup que són dos noms personals, com és el Parc Antoni Pérez o el Parc Josep Galceran. I llavors hi ha un grup que també és interessant perquè és un grup, diguéssim, que el nom és femení i que, a més, és un nom... Són professions, no? Són professions, però femenines, no? Que seria el Parc de les Filadores, el Parc de les Teixidores i el Parc de les Bugaderes, perquè allà hi havia hagut l'antic safreig. I les Teixidores i Filadores se suposa que és pel passat tèxtil del poble. Segurament, i que, a més, no només és tant de Puig-reig com seria la Riera de la Sala, que és toponímic, sinó que englobaria doncs, a totes les colònies. No? I a part, el Parc de les Voltes. De les Voltes? De les Voltes. Vull dir, aquests són tots el llistat de noms que tothom podrà triar. I al moment de votar, s'ha de votar només un o se'n pot votar més d'un? Només se'n pot votar un i només es podrà votar una vegada. Tant sigui telemàticament a través de la web o presencialment a l'Ajuntament en horari d'Ajuntament del matí. O sigui, si un vol venir a votar a l'Ajuntament, de 9 a 2 es presenta aquí a les oficines. Sí. I què tindrà? Una butlleta? Una butlleta, posarà el seu nom i el nom que proposa i el qui vota, perquè només podrà votar cada persona una vegada. Igualment es podrà votar una vegada amb mòbil i si vols votar una altra vegada també ho podràs fer amb ordinador, diguéssim. Mm-hmm. Amb qualsevol element electrònic que puguis votar es podrà fer. Però una vegada. Una vegada. Molt bé. I per tant, si ho fas amb mòbil o amb ordinador, des de casa, és entrar a on? A quina pàgina web podràs votar? A la web de l'Ajuntament. I allà et surt. I durant doncs, això, aquesta setmana, la setmana propera, doncs, ho podràs fer. Sí, això concretem-ho molt, perquè això és molt precís, que ningú se n'oblidi de votar. El primer dia serà 17. El 17, dilluns 17. Dilluns 17. I l'últim dia per als regassers, els despistats, els que vagin tard. Sí, el divendres. Sí. El divendres. El que passa que telemàticament sí que ho pots fer durant tota la setmana fins al 23. Per internet podràs votar fins diumenge. Sí, diumenge és l'últim dia. Sí, sí. I quan sabrem el resultat? Bé, el resultat doncs, es traurà l'altra setmana i veurem a veure què. Però sí que el sentiment de l'Ajuntament és que el que voldríem és que molta gent hi participés. Per això no hem limitat ni l'edat, i hem intentat que es pogués votar telemàticament, però també presencialment. Perquè això, quan vam començar en la proposta del parc, també vam parlar amb l'oposició, hi havia coses que eren comunes, que era, per exemple, el tipus de cartells que hi havia d'haver,
no? Per exemple, que els heu pogut veure, doncs, que si un hi va amb mascotes, doncs hi ha d'anar, però amb mascota lligada. Mascota lligada. I pel camí. I pel camí. I pel camí. Les mascotes no poden trepitjar la gespa. No poden trepitjar la gespa. Això que quedi molt clar. I sobretot, evidentment, recollir els excrements, que ja se suposa que s'ha de fer tot arreu, però més en un lloc on és per anar-hi per estar bé. Això. I l'altre era que la proposta de nom havia de ser, doncs, això, tan oberta com pogués ser. Per això vam creure que era interessant, doncs, que ho poguessin fer les entitats, tothom hi ha pogut dir la seva, n'hi ha que han votat, n'hi ha que no, i llavors nosaltres tenim la potestat com a Ajuntament de si sortien 50 noms, poder-ne treure algun perquè la votació fos àgil. Llavors, aquesta ha sigut tota la proposta. Doncs endavant amb tots els noms. Sí. I quan ja tinguem el nom decidit, es farà algun acte de bateig, una inauguració? Està pensat alguna cosa? Un acte de bateig. Molt bé. Com que aquest parc va néixer com ha pogut i ja s'ha començat a utilitzar, sí, perquè ja ha anat ja creixent. Està actiu, ja està actiu. I ha anat creixent en diversos temps, doncs, clar, inauguració quedava una mica estrany, però acte de bateig, sí. I farem un acte de bateig. No hi ha data encara? Esperem que hi hagi data. La nostra voluntat és fer-ho per Sant Martí i serà això, un acte de bateig, no? Que diem, va, doncs li posem el nom i que tothom... Que, clar, tothom en parla com el parc central, perquè és evident, no? Està al mig. És curiós que no hagi sortit aquest nom a la llista, perquè no ha sortit. Llavors, doncs, no podrà ser el parc central, encara que potser ens passarà com a altres llocs aquí a Porreig, no? Que una plaça té un nom i tothom li diu un altre nom. Potser ens passarà això. No, esperem que no, perquè hi ha una llista de noms molt bonics, sí. Tots molt encertats, tots tenen una motivació. I, per tant, convidem a tots els puigregencs, no? que hi participin. Sí. I sobretot, diguéssim, sí que animem a tothom que hi participi, perquè a vegades aquestes coses resulta que la gent ja ho faré i llavors no. Hi ha una setmana de temps. Tothom ho sap. Farem tota la publicitat que es pugui fer. Ràdio, televisió, WhatsApp, la pàgina web, tot. Llavors, que tothom hi participi i pugui dir la seva, perquè és el parc de tots. Està pensat que sigui el parc de tothom. Molt bé, doncs moltes gràcies. Animem a tothom a votar i a participar i gràcies per la vostra atenció.